Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Una dona de 82 anys ha resultat ferida greu a Berga en ser atropellada en un pas de vianants. El conductor del vehicle, un home de 70 anys, veí de Montmajor, no hauria respectat el pas de vianants per on creuava la víctima del sinistre. Segons ha informat la policia local de Berga, després de l'accident se li ha practicat la prova d'alcoholèmia que ha donat negativa i se li ha pres declaració per instruir diligències judicials. A més, se l'ha denunciat administrativament per no respectar la senyalització del pas de vianants. Els fets van tenir lloc ahir al matí a l'alçada del número 76 de la carretera de Solsona. La víctima de l'accident, Enriqueta B, de 82 anys i veïna de Berga, ha estat traslladada a l'Hospital Sant Bernabé, on, segons el cos policial local, romandrà ingressada amb pronòstic molt greu a causa de la hipertensió que pateix i de la fractura greu de fèmur que li ha provocat l'atropellament. Es dona la circumstància que l'accident ha tingut lloc a la carretera de Solsona, un punt on els vehicles circulen per sobre de la velocitat permesa. I és que en aquest carrer la velocitat està limitada als 30 km per hora, en lloc dels 50, que és l'habitual a l'interior dels nuclis urbans. Els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte atracador de 2 establiments de Berga. Es tracta de Miguel Ángel B. La detenció s'ha fet després que uns veïns del detingut lliuressin als Mossos una bossa d'esports que van trobar en el forat de l'ascensor de casa seva. A l'interior de la bossa hi havia un ordinador portàtil que constava com a sostret en un dels robatoris i una pistola de balins embolicada en plàstic i precinta. Al detingut, que havia fugit d'un centre penitenciari, se li imputa també un delicte de falsificació de documentació. En el registre a casa seva van trobar la funda de la pistola, recanvis de gas i una capsa de balins. El detingut ha ingressat a la presó. D'altra banda, els Mossos d'Esquadra del Berguedà també han identificat les 2 persones detingudes la setmana passada per 3 robatoris amb violència i intimidació del tipus Estravada, Berga i Puig-reig, com els autors d'un atracament que hi va haver el 8 de febrer en un supermercat de Gironella. Segons la policia, la relació d'aquestes 2 persones entre els robatoris i l'atracament s'ha constatat després d'un escorcoll al domicili dels detinguts, on es va trobar un ganivet de cuina de grans dimensions que les víctimes de l'atracament van identificar com l'arma blanca que els autors haurien utilitzat per intimidar-les en cometre el robatori. L'Ajuntament de Berga organitza la 18a edició de concurs de dibuix infantil que es convoca amb motiu de les festes de la Patum. Aquest concurs va adreçat als alumnes de primària de Berga i té una gran participació, ja que anualment es presenten uns 900 dibuixos. El lema d'aquesta edició és el foc de la Patum i els joves artistes poden elaborar les seves obres amb diferents tècniques que venen determinades en funció de les edats. Els treballs s'hauran de realitzar íntegrament als centres educatius i els alumnes tenen termini fins al 12 de maig. Posteriorment, els treballs seran valorats pel jurat del concurs, que estarà format per artistes berguedans, alguns dels quals treballen o han treballat amb nens i nenes en l'àmbit de les arts plàstiques. En total es donaran 3 premis per categories i aquests es lliuraran el divendres 23 de maig, un cop finalitzada la Patum infantil. Els treballs premiats s'exposaran a la Sala Cau d'Art fins al dia 1 de juny del 2008. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.